les fitxes de la ruleta a l'últim quart, no? Clar, Van la base hongaresa, defensada per Igueravide. Encara Horvath, que torna a buscar el hi triple. ha equips que no estan fets per competir per les mateixes coses que les parts. Gixar, l'ha notat Maniocchi, ara buscarà també Canella. Esquerrana. Ara qui busca la pressió és Maniocchi, ho ha fet bé. Que rebin el més lluny possible i per això estan arriscant aquestes faltes. Ara, ràpida. No han partit d'aquest aspecte. Stanache pel contraatac. Ben mogut. Que és de 5-9 des d'aquell temps mort. Bola per Kirnic, que no ha pogut llançar. Tolo. De nou per Ainhoa López, el triple. Jugadores en un pam de terreny. Stanache, més entonada de les hongareses. Bona bola interior per Tolo. Més entonada de les hongareses. Bona bola interior per Tolo. Sembla que trobava passadís, la podrà rebre Monroe. Llançament. Jugant de nou per Monroe, bona mitja volta. Movent la bola pel perímetre. Ara jugant amb Monroe. Molts problemes per defensar. I estan sempre anant a l'ajuda. El 2 contra 1 contra els pivots. Ara. Sobre els talls dels pivots, del pal alt al pal baix, però molt bé Vers que ara. està d'aquesta defensa que comentaves, millors atacs. Buscava ara bones mans, compta aquesta Horvath. Buscant a Monroe, que ha fet la continuació. 30-34, roba Canella, bona assistència per Mendy, Basca. Controla amb el llançament, Canella, triple. Triple per acabar la primera part, acabar-la amb bon regust. No hi havia encert des del 6.75, però ara sí el troba Canella per tancar aquesta segona part amb 35-38, parcial de 17-20 en aquest segon quart. 18-8 s'havia acabat el primer quart, 35-38, encara bé.